È una lingua molto pulita che ha una ricchezza grammaticale, lexica enorme. E encara che hagi acabat tot els cursos, estic conscient que són més les coses que em queden d'aprendre que les que ja he après, tinc apreses i per això tinc la intenció de seguir estudiant. A més que ha crescut la meva coneixença, ha crescut també la meva consciència de que és el català, és una llengua minoritària i és important cuidar-la perquè la llengua vehicula tota una sèrie de coses, la tradició, l'arrel d'un poble, els costums, l'educació, el caràcter. I ara m'adono que quan parlo català connecto de manera diferent amb les persones perquè és la seva pròpia llengua, és la llengua dels sentiments, és la llengua de l'ànima.